Fa molt temps, a la vall d'Àsper, hi havia arrelat el costum d'enviar postals de Nadal entre el veïnat. Això portava de cap a Hans, el carter. Tot el món esperava que arribés amb la seva bossa farcida de felicitacions nadalenques. Però hi havia una persona, el vell Gruber, que mai no en rebia cap, però que tampoc no n'enviava mai cap. Vivia aïllat al capdamunt d'un turó i tan sols baixava al poble de tant en tant i no es relacionava amb ningú. A Hans li donava una mica de llàstima la soledat de Gruber i pensar que seria una bona idea si algú li enviava una felicitació de Nadal. I així ho va fer. De manera anònima li va escriure una felicitació i la hi va portar. Gruber es va estranyar tant de la carta rebuda que començava a barrinar qui podia haver estat. No s'atrevia a obrir-la i el seu cap no parava de pensar en possibles autors o autores d'un fet tan inusual en la seva vida. I tant va ser així que agafà paper i ploma i començà a escriure diverses felicitacions a possibles persones que el podien haver escrit. Les va enviar sense ni tan sols adonar-se que encara no havia obert la que li havien enviat a ell. Al cap d'uns dies, Hans, el carter, que no donava crèdit als seus ulls, li portà un munt de cartes i postals. En gairebé totes el convidaven a dinar, o a passar un cap de setmana, o bé li agraïen el gest, no sense dir-li que ja estava bé que no els hagués dit res durant tant de temps. El que havia estat una idea del carter Hans havia donat un fruit esplèndid i havia posat en comunicació a Gruber amb les seves antigues amistats, donant com a resultat el millor missatge de Nadal. Tenir en compte les persones i no oblidar-se de que l'amistat és quelcom que cal conrear sense deixar que la flama del foc s'apagui.